Tot i que aquest dematí és el moment que menys afluència de públic s'espera en tot el cap de setmana de fira, ja hem trobat Dalt Vila així d'animat. Excursions de grup d'escolars i també gent de l'illa que aprofita aquestes primeres hores. Cada any me impressiona. És muy parecido, pero siempre hay alguna cosa diferente y bueno, es súper bonito. Ja hem comprat dos coses pels nets i per les filles i per tot, ja dos coses. Sí. Gent d'aquí també, molts de turistes. Do you want to test the roast ham? It's very good. Entre els firaires n'hi ha que s'estrenen. Primera vez y no la última, repetiremos. I d'altres, com en Lucero, que fa 20 anys que hi ve. Yo tengo ahora 29, pues a los 9 años ya venía a hacer la medieval aquí, imagínate. A la fira hi trobam artesania i gastronomia, però també espectacle, com el que hi va donar el tret de sortida a la fira. Sense por ni pietat. Es lliurà una batalla èpica per defensar la ciutat d'Eivissa. Un dels protagonistes fou, sense dubte, en Suro, l'elefant guerrer de l'exèrcit d'Aníbal, encarregat de defensar les morades dels bàrbars. Però també foren protagonistes altres animals, músics, malabaristes i personatges de fantasia. 16 grups d'animació amb 60 participants que trobareu fins diumenge a Dalt Vila i enguany també per primera vegada a Salamera i la plaça del Parc.